L'oficina Accelera Pime Rural ja està plenament en marxa a la comarca del Pla de l'Estany i com a part del programa impartirà 5 seminaris durant aquest any. Són tots gratuïts i poden proporcionar informació útil a les empreses, professionals o emprenedors que tinguin la intenció de potenciar l'ús d'eines digitals al seu negoci. El primer i segon seminari s'impartiran a Camós els dies 8 i 14 de maig, de 12 del migdia a 2 de la tarda. La temàtica se centrarà en el disseny de la pàgina web de l'empresa o negoci. A la primera sessió es farà una introducció a l'eina WordPress, on l'usuari podrà començar a veure'n el funcionament i dissenyar un petit esborrany del que seria la seva pàgina web. A la segona sessió s'aprofundirà en les eines implementades i es donaran més coneixements per tal de millorar el disseny. El tercer i quart seminari es faran a Fontcobert els dies 23 i 30 de setembre i l'horari també serà de 12 a 2 del migdia. La temàtica en aquest cas se centrarà en el disseny d'elements gràfics per l'empresa, tant per ús corporatiu com per les xarxes socials. A la tercera sessió es farà una introducció a l'eina Canva, on l'usuari podrà començar a veure'n el funcionament i dissenyar un petit esborrany del que seria un logotip per la seva empresa o un apunt per les xarxes socials. Per la seva banda, la quarta sessió s'aprofundirà en les eines implementades i es donaran més coneixements per tal de millorar el disseny. Finalment, la cinquena formació s'impartirà el 2 de desembre a Serinyà. L'objectiu principal serà donar a conèixer la factura electrònica i com implementar-la, la normativa que la regula i la seva obligatorietat en un futur pròxim. Totes les formacions són independents, de manera que es pot assistir a qualsevol sense necessitat d'haver assistit a cap altra. En acabar els seminaris, els assistents comptaran amb el suport d'un tècnic que els oferirà assessorament personalitzat o podran demanar la subvenció del kit digital. Les inscripcions a aquestes formacions o d'altres arreu del territori es poden fer via web, telèfon o correu electrònic.